Des que l'octubre del 2017 es va obrir la fossa comuna del Soleràs, els arqueòlegs han recuperat les restes de 146 persones, convertint-se en la fossa més important que fins ara s'ha excavat a Catalunya. A més, també s'ha donat el primer resultat positiu en el programa d'identificació genètica. S'ha identificat a l'avi de Josep Maria Ruestes, qui va morir en un dels bombardejos mentre construïa un refugi. Jo li vaig dir que tenia un padrí aquí enterrat, perquè jo ho sabia per la meva padrina i per la meva mare, que la meva padrina hi venia aquí el dia de Tots Sants a resar, a portar flors, no? Perquè no sabia on era. D'altra banda, Josep Maria Farré està pendent que es confirmi l'ADN del seu avi, qui va morir després d'una amputació de cama quan es trobava a l'hospital de campanya de la localitat de les Garrigues. Estem contents, esperançats, perquè un de les restes que hem trobat correspon doncs, al meu padrí, no? Amb una amputació d'una cama dreta. La constitució sembla la mateixa, l'edat també, uns 32 anys, que és quan va morir. Tot i que la gran part d'exhumacions corresponen a soldats republicans que van morir en l'hospital de campanya instal·lat al poble, també s'hi han trobat civils i 25 soldats del bàndol nacional. Una de les particularitats de la fossa del Soleràs és que no hi ha una diferenciació entre el lloc que enterren els republicans i els nacionals, sinó que les rases estan intercalades. Aquest fet es deu a que els nacionals, quan van venir a enterrar els seus soldats, doncs era ja a principis de gener del 39. Per tant, els individus de l'exèrcit republicà ja estaven enterrats i van haver d'aprofitar els espais lliures que els hi quedava per tal d'enterrar els soldats del seu bàndol. Arran de les llargues lluites dels descendents, finalment es podrà començar a donar sepultura digna a aquestes persones, a qui després de gairebé 80 anys enterrades en fosses comunes, arrabassa des de la seva identitat, se'ls podrà retornar el seu nom.